palafrenencs més il·lustres dels últims temps és el porter d'handbol Jaume Fort, que avui el veiem fent política a l'Ajuntament. Recordarem com van ser els seus inicis esportius en una de les èpoques més esplendoroses, el Balonmano Granollers. Atenció, perquè el fragment de la segona entrevista que va fer-li la periodista Sílvia Coppolo només tenia 20 anys. Aquest noi que és cardedeuenc, el Jaume Fort, i que té aquesta pinta d'esportista tan real, tan autèntica, a més té allò, si us hi fixeu, un aire pseudo-intel·lectual, perquè és estudiant de cinquè de filologia anglesa, que això et deu haver anat molt bé per moure't per Seül, m'imagino. Sí, clar, saber anglès en un país com aquest sempre ajuda. Doncs no tens problemes a l'hora de comunicar-te doncs, gairebé amb ningú, perquè quan doncs, estàs a nivell internacional d'aquests països, qui més qui menys parla anglès i francès, doncs, que també es xapurreja una mica. I doncs bé, pots comunicar amb tothom, inclús alguna vegada doncs, a la duana o algun torneig que hem tingut d'anar, doncs alguna vegada inclús m'han demanat de treure una mica de l'atur. Salves la vida dels altres. I què fa una com tu, un esportista d'handbol estudiant anglès, filologia anglesa? Home, és perquè m'agrada. M'agrada l'handbol, doncs perquè no l'anglès també. Són dues coses totalment diferents. L'handbol, bé, l'anglès és una cosa, diguéssim, jo no vull dependre tan sols d'una cosa ni d'una altra. No? Vols tenir dues possibilitats. Sí, exacte. M'encantaria poder seguir tirant endavant tinguent aquestes dues possibilitats. No? A més vas molt bé, perquè estàs a cinquè i tens només 22 anys. És a dir, que a més ets un bon estudiant. Home. Que no, realment promet, moltíssim. No em puc queixar de moment. Tant dels estudis. Sí. Que ets molt jove i a més ets un dels porters d'handbol amb més projecció de futur, perquè d'altres, que també ho fan bé per dir-ho així, són molt més grans. Això vol dir que tu a què aspires en l'handbol? A què t'agradaria arribar a fer? A quin equip t'agradaria estar? Què vols aconseguir? Ui, aspiracions encara en tinc doncs, innumerables. Vull dir, jo no estaré content si jo no lluito cada entreno, cada moment, per intentar millorar. I doncs, llavors també està la qüestió de resultats, que el teu equip vagi cap amunt, que doncs, et facis un lloc a la selecció nacional, i doncs mica en mica anar pujant, no? I jo penso que doncs, encara em falta viure molta experiència, molta em falta d'enduriment, i bé, jo crec que això només s'aconsegueix a base d'esforç i lluita, no? T'agradaria que et fessin ofertes del Barcelona, per exemple, del Barça? Home, suposo que sí, i el que passa que, ja és el que t'he dit, arriba un moment que has de començar a considerar-ho tot. I bueno, no sé, si ha d'arribar que arribi, en el seu moment s'estudiarà, no? Però de moment no, concretament del Barcelona no he tingut cap, perquè bé, gent m'ho pregunta, però encara no he tingut cap. No. Jo encara no, deixem-ho així. Pel 92 què faràs? Tindràs 26 anys, justament faràs 26 anys, 26, el dia 25 de juliol del 92, és a dir, el dia que comencen els Jocs Olímpics. Sí, seria un regal estupendo poder començar els Jocs Olímpics doncs, fent anys. O fer els anys el dia que comenci els Jocs Olímpics. Tu faràs els anys el dia que comencin els Jocs Olímpics, el que t'agradaria ser-hi, a més això, vaja, està clar que sí, no? Bé, sí, jo espero que si les coses van, doncs, segueixen anant bé, que pugui estar a Barcelona, a les Olimpíades de Barcelona, i bé, poder jugar aquí a Granollers, que és com si diguéssim jugar a casa. És que és jugar a casa, és perfecte. I doncs, aviam si es lluitarà per el lloc de titular de la selecció espanyola, però és una lluita molt aferrissada, dura, sí, molt dura, perquè hi ha porters de molt bon nivell aquí a Espanya. Per què vas escollir el lloc de porter? Bueno, la història de porter no la portava molt clara mentre jugava aquí a Cardedeu. Mentre vaig estar aquí a Cardedeu vaig anar una mica d'un costat a l'altre, que si era uns dies a la porteria, uns dies jugava de jugador de camp, inclús quan jugava de jugador de camp canviava el lloc. Fins que doncs, va venir l'Alfons Rueda, l'entrenador de Granollers, i aconsellat per el Joan Conchello, un senyor que m'ha entrenat doncs, bastants anys aquí a Cardedeu, li va dir que em posés a la porteria i bueno, vaig començar a la porteria, vaig estar un any amb l'Alfons Rueda i la cosa va funcionar. Vaig trobar que l'any següent doncs, van venir els de Granollers a veure si volia jugar a Granollers i sí. Explica'ns una mica les hores que has d'entrenar, les hores que estudies, com t'organitzes tot plegat? Bé, la veritat és que porto un horari bastant ple, no? Jo m'aixeco els matins per anar a la facultat, a Barcelona,
torno al migdia, cap a les dues, quarts de tres. Aixeques a les 7? Sí, m'aixeco cada dia a les 7. No ho sabia, eh? No m'acabo d'endevinar. Cada dia m'aixeco a les 7. Llavors, doncs, vaig a la facultat i després de les classes torno cap aquí, dino. Llavors faig la feina que em dóna temps de fer fins a l'hora d'anar a entrenar. Entrenem sempre a les 7 o quarts de 8. Llavors, doncs, després de l'entrenar, bueno, fem sempre mínim 2 hores d'entrenar diàries, excepte avui. Avui és un dia que hem tingut festa, doncs, per circumstàncies especials. T'agraïm encara més que hagis vingut avui aquí amb la festa i tot, que hagis estat aquí una estona amb nosaltres. I bueno, llavors torno cap a casa i si em queda alguna de feina doncs la faig i ja està. Jaume, enhorabona, que tinguis molta sort. Dèiem abans que ets un dels jugadors amb projecció de futur. De debò que et desitgem que aquests pròxims anys siguin boníssims per tu. Gràcies. Moltes gràcies. En aquella època, en Jaume ens va provocar un bon ensurt. El març de 1988 va tenir un accident de cotxe. Atenció a l'acurat treball d'investigació que va fer Televisió Cardedeu per informar-vos puntualment el dilluns. I obrim la informació d'avui amb una notícia que podia haver estat trista, però que no ha estat gràcies a Déu. En Jaume Fort, un amic nostre, i que fa un mes i escaig va ser notícia també a Televisió Cardedeu perquè va ser escollit millor jugador amb Granollers, va tenir ahir un greu accident de circulació. Per sort, en Jaume Fort ja està fora de perill i ja està en període també de recuperació. Avui hem parlat amb l'Hospital Militar on es troba internat en Jaume Fort. Jaume Fort Mauri, porter del Balonmano Granollers i veí de Cardedeu, evoluciona satisfactòriament de les ferides que va patir ahir a la nit de resultes d'un accident de circulació. Jaume Fort circulava amb el seu vehicle per la carretera d'Aiguafreda, quan de cop i volta el seu cotxe va sortir de la calçada. El porter del Balonmano Granollers va patir fortes contusions a les espatlles i a les cervicals, mentre que les dues noies que l'acompanyaven també van sofrir considerables ferides. Jaume Fort, que actualment fa el servei militar a Barcelona, va ser ingressat a l'Hospital Militar de Barcelona, des d'on ens han informat aquest matí que el seu estat de salut és de menys greu, que evoluciona favorablement i que presenta lesions a les espatlles i a les cervicals. Tiene ese chico, sí, está consciente y está bien. Lo que pasa es que lo que tiene son magulladuras. Y de todas maneras ahora ha ido a crecer una radiografía. Sí. Y todo es como por el traumatismo craneal que sufrió y esto, pues hacerse un electroencefalograma y un fondo de ojo, bueno, las típicas exploraciones. Ya, pero evoluciona favorablemente, ¿no? Sí. Pero vamos, no lo han encontrado de momento nada roto ni nada raro. Bien, lo han encontrado bien. Pasa que, claro, le han pedido estas cosas y ahora no está el chico porque está haciendo estas pruebas. Pel que fa a les dues noies que acompanyaven Jaume Fort en el moment de l'accident, val a dir que Cecília Pinyol, de 19 anys d'edat i veïna de Vigues, roman ingressada a l'Hospital de Granollers en estat greu, mentre Manuela García, també veïna de Vigues, en va resultar amb ferides de caire menys greu. Posats en contacte aquest vespre amb la família d'en Jaume Fort, han afirmat novament el que ens han dit aquest matí des de l'hospital. En Jaume és optimista dintre de la gravetat de l'accident.